Maria Teresa Ferrer Escandell va néixer a Formentera el 1979. Poeta, lletrada i activista cultural, va començar a escriure poesia quan estudiava a l'institut i el 1979 guanyà el Premi Maria Bellán Gómez. El 2001, la Fundació ACA la seleccionà perquè participàs al quart volum de Solstici d'Estiu, destinat a donar a conèixer la poesia jove de les Balears, on publicà i recità versos vivencials en què el pas del temps, la immigració, el terrorisme i el paisatge interior eren els temes essencials. El 2003 va aparèixer Homenatge als infants d'Àfrica, també editat per la Fundació ACA amb metges del món. Va escriure amb el poeta Biel Pons els poemes que formen el disc compacte Clam. Ha participat en nombroses antologies, Poetes de les Pitiuses, Versos per la Llengua, etc. I l'any 2019 va publicar el llibre de poemes L'espera de la letargia, en què es percep l'essència formenterera amb un llenguatge ple de termes marins i camperols, propis de l'illa, i amb una mirada fonda sobre el desencant, el desamor, la crítica social, la destrucció del territori, les fosses comunes de la guerra i els refugiats sirians. Maria Teresa declara que a causa de les circumstàncies socials del món actual, el poeta té el deure i l'obligació de contar la realitat que percep en la seva sensibilitat i sentiments singulars. Entén la poesia com una forma de lluita i rebel·lió, com una manera d'intentar revertir aquella realitat que veu i que no li agrada. També l'escriptura poètica esdevé una font d'autoconeixement, un ritual catàrtic que fa que quan t'hi endinses la vida sigui més lleugera i entenedora. I la música és un dels seus principals referents i estímul creatiu. Assegura que la poesia és un acte de llibertat absoluta. Alguns dels seus poetes estimats són Maria Bellán Gómez, Fernando Pessoa, Pere Gomila, Bartomeu Ribas, Antoni Vidal Ferrando, Maria Mercè Marçal, Vicent Andrés Estellers i Joan Vinyoli. La seva activitat de dinamitzadora cultural va molt lligada al seu màster poètic. Des de l'any 2002 organitza a Formentera l'Encontre de Joves Poetes dels Països Catalans. És la presidenta de l'Obra Cultural Balear de Formentera, entitat des de la qual es fa anualment la trobada de poetes Formentera, Pont de Poesia, així com tota aquesta d'actes culturals. En tots vosaltres, Maria Teresa Ferrer Escandell. T'he buscat dins l'obscuritat que entela les andanades i tenyeix de porpra l'horitzó perpetu que desdibuixa tots els sentits. Allí on el pòsit sigilós dels dies esgrana la monotonia del buit i els instants de vida s'evaporen entre les arestes polsoses dels nostres somnis, com si cada pausa d'aquest hivern de letargia fos el batec en fugida dels que viuen al ras sense límit ni mesura, abocats a la convalescència de l'illa, desnonats de tot, sense nom i sense causa. Som Maria Teresa Ferrer, de Formentera, i els meus inicis amb sa creació poètica es remunten a l'any 2001, quan gràcies a sa Fundació ACA vaig poder publicar en el llibre Solstici d'Estiu juntament amb altres poetes de ses Illes Balears. Va ser gràcies a aquesta primera publicació que posteriorment vaig col·laborar en l'edició del disc compacte Clam, homenatge als infants d'Àfrica, i a partir d'aquí varen sorgir col·laboracions amb revistes i edicions col·lectives arreu de ses Illes Balears. Tot i que durant tots aquests anys he viscut molt intensament sa poesia, com a activista cultural i també com a organitzadora de recitals i actes poètics diversos, no és fins l'any passat que he dit el meu primer poemari en solitari, un llibre titulat L'espera de la letargia, on es veu molt clarament
Quins són els fonaments i el fil conductor de la meva creació poètica? El per què de la poesia, el per què d'escriure amb aquesta energia que ens ha transmès els valors de poetes com Marià Villan Gómez, Blai Bonet, Maria Mercè Marçal, Joan Vinyoli i tants d'altres. Aquesta forma d'entendre la poesia com una lluita constant contra allò que ens envolta i que volem revertir perquè no ens agrada, i un clam esdevé un clam contra les injustícies socials. La poesia, en aquest cas meu, esdevé una forma de lluita contra aquella realitat que ens envolta i que voldríem canviar. Helena, la celebró de l'hivern, damunt les runes cobertes de fang malmès, a les arestes on la fam rosega la buidor que reneix de les fronteres estèrils, on la terra crivellada s'encongeix a la raó de viure i les ànimes desborden sadolles d'exili, ofegades per una pau esgarronada que flagella els sentits, mentre letargies emblanquinades de filferro punxegut tenyeixen els camps de devastació i els refugiats d'aquest mar infranquejable travessen la fondària i el silenci dels nostres dies.